L'adverbi, per Agustina Márquez. L'adverbi és un mot invariable, no té gènere ni nombre, i acompanya i modifica un verb, o un adjectiu o potser un altre adverbi. Els adverbis matisen el sentit de l'oració. En Lluís no ha vingut avui. En Lluís no ha vingut d'hora. També poden fer d'annexa entre diferents oracions. En aquest cas són adverbis conjuncionals. No ha vingut a veure els nens. Tampoc no s'ha interessat per la seva salut. Mala mare! Les locucions adverbials són conjunts de paraules que equivalen a un adverbi. A la tarda acostuma a anar al gimnàs. Fixeu-vos en aquest exemple. No cal confondre enlloc, que és un adverbi, va tot junt, amb enlloc, en comptes de. No trobo les claus enlloc. En lloc d'empipar, treballa. No confongueu en l'aire i en l'aire. En l'aire tot junt és un adverbi. Llanceu els barrets en l'aire! En l'aire és un lloc, preposició més sintagma nominal. Quan soc en l'aire, em sembla que l'avió no es mou. No confongueu aleshores i aleshores. Aleshores tot junt també és un adverbi i vol dir llavors. Aleshores els joves s'implicaven més. Aleshores separat, preposició més sintagma nominal, vol dir els moments. Heu de trucar a les hores convingudes. No truqueu abans, no trobareu ningú. En català, solament no existeix. No es pot dir ni utilitzar. No tots els adverbis acabats en ment són de manera. També poden ser de temps, actualment, immediatament, de lloc, internament, de quantitat, totalment, d'afirmació, evidentment, i de dubte. Possiblement aquest tema dels adverbis és un xic complicadet. Si hi ha dos adverbis amb la terminació ment seguits, es pot suprimir la del segon element, o mantenir-les totes dues. Van marxar tranquil·lament i còmode. Van marxar tranquil·lament i còmodament. Hi ha paraules que pertanyen a categories diferents. Per exemple, la paraula molt. Molt pot ser un quantitatiu, hi ha molt formatge. Pot ser un adverbi, dorm molt. O pot ser un pronom, fa molt que no vens. L'adverbi gens equival en oracions negatives, interrogatives i condicionals a una mica, un xiquet, una miqueta, un poc de. El mot res és un pronom que significa cap cosa, zero. No parlava gens de la seva mare. No ha dit res del viatge. El tant, no ho confongueu. Tant s'utilitza davant adjectius o adverbis i tant, acabat amb T, complementa un verb. No havia tingut tant de fred des d'aquell hivern del 94. És tan bufona. Segur que fa servir filtre. I fins aquí aquesta petita lliçó sobre els adverbis. Esperem que us hagi agradat. Subscriviu-vos al canal i no us perdeu les novetats que anem penjant. Mes a mes. Moltes gràcies.